disco. Sí, l'arma secreta del Víctor. Com va venir a viure aquí, es va comprar tots els taps per les orelles que va trobar a la farmàcia. L'antifàs no, l'antifàs aquest li vaig regalar jo. Li volia prendre el pèl, però ell no va entendre la broma I ara no hi ha manera que se'l tregui. Hòstia, Dani. Jo no estic desperta per la disco, eh? Jo sé que et vaig fotre tot aquell rotllo de tornar a ser amigues I tot això, però és que... Però és que jo no puc deixar de pensar en tu. A mi m'encantes. Jo em moro per mirar-te I per tocar-te I per... Què dius? No res. Doncs té raó, el Víctor. Estàs on de puta mare. Recorda que tens mandonguilles a la nevera. Molt bé, me les escalfo al microones. Sí, però vigila amb la temperatura, eh? Que l'altre dia ho vas deixar tot esquitxat. Però què dius? Si ho vaig netejar tot? Sí, ho vas deixar pitjor el que estava. Ah, sí? Sí, molt sí, pitjor. Sí, sí. Sí. No, pitjor. Víctor! No. Va, deixa'm. No. Que si vas, surt. Quan el virus em trenca el cor, el veig patir I no sé què fer ni com ajudar-lo. Ai, sí, els nens petits fan molta pena quan no es troben bé. Em referia al Marc. A veure, que a mi el nen em preocupa, eh? No vull que us penseu que... El que heu de fer, relaxar-vos. La situació és complicada, però si el nen us veu nerviosos encara serà pitjor. I Paula, va, que et cases. No sé si el Marc està gaire animat amb això del nen. Ui, tranquil·la, ja s'animarà. I tu també, eh? El comiat de soltera ja saps què toca. Ostres, sí. Em costarà una mica fotre-li les banyes. Però la tradició és la tradició, oi? Ei, que a mi ningú m'ha parlat de cap comiat de soltera, eh? Ui, tranquil·la. Tenim gorres fàl·liques de sobres per anar rambles amunt, rambles avall. Que tonta. Que és broma, dona. Doncs estaria bé. Sí? Hola, Toni. No, ara no puc parlar gaire. No saps què, Toni, és que avui no em va gaire bé. Tinc un munt de feina a la consulta I no tinc de temps ni de sortir a fer un mos. No, et truco jo, eh? Adéu. No vaig a la dutxa, eh? Fins ara. Fins ara. Víctor, dissimula una mica almenys, no? Jo? Ma, sí, l'estaves despullant amb la mirada, no em diguis que no. No cal esforçar-s'hi gaire. La tia va bastant lleugera. Xxt, calla, que et sentirà. No m'ho puc creure. Que estàs gelosa. Escolta, deixa'm en pau, va. T'estàs posant vermella. No coneixia aquesta faceta teva tan possessiva. Hi ha una cosa que no t'he dit mai. La meva fantasia eròtica és muntar-m'ho amb dues ties. Podríem dir-li a la Dani a veure si s'apunta un menatge. Vale, vés-te'n a la merda. Arret, carinyo, que és broma. No, doncs no té cap gràcia, cap. Perdoneu, que s'ha acabat el xampú. Què ha passat? Vaig a buscar el Víctor. Ostres. Ha deixat una nota. Li han trucat per dir-li que ja pot tornar al pis I ens donen les gràcies per haver-la acollit. Quin detallet, no? Sí. La Dani em cau de puta mare, però... ja tenia ganes de tenir el pis per nosaltres. Va, sopem. Sopem I fem les paus. Ja plegues? Sí. Tot un detall al sopar, però no calia que te n'anessis. Ho havia de fer.
ho havia de fer perquè... perquè cada cop que et veia amb el Víctor m'agafava una cosa aquí dins. I em sap greu pel pobre tio, però... però jo, si segueixo així, em tornaré boja. I hòstia, Arlet, m'hauràs d'ajudar, eh? Perquè quan et veig... quan et veig... Quan em veus què? Que em poso com una moto.